Balaguer ha fet entrega aquest dissabte dels Premis Jaume d'Urgell, dels Premis Iriap i del Premi d'Honor Cultura Balaguer 2022, un premi a la trajectòria cultural. L'acte de lliurament s'ha fet en el marc de la Nit de la Cultura que la Paeria ha celebrat per primera vegada. Els actes han començat a les 6 de la tarda amb una ballada de sardanes a càrrec de la cobla Vents de Riella a la plaça de Sant Domènec i en la qual els protagonistes han estat els llocs que van pertànyer a l'antic comtat d'Urgell. Seguidament s'ha fet la tradicional ofrena floral al monument al comte Jaume a càrrec de les associacions i de les institucions i posteriorment ha tingut lloc la celebració de la Nit de la Cultura a l'església de Sant Domènec amb l'entrega dels diferents guardons. Els primers que s'han entregat han estat els Premis d'Honor Cultura Balaguer 2022. Els guardonats han estat Pepita Torra, Pepe Solà, Dora Prats, Joan Corbella, Teresa Baiget i Pepe Amorós. Es tracta d'uns premis que pretenen posar en valor la vida cultural de Balaguer i fer un reconeixement a les persones i entitats i associacions que enriqueixen el dia a dia cultural de la ciutat. Aquest any han estat molt vinculats al món de la sardana amb motiu de la capitalitat i s'han entregat a persones que porten molts anys fent que la sardana perduri aquí a la ciutat. Doncs avui estem molt contents, primer perquè han fet una ballada on han posat la comarca al centre i han pogut fer un repertori de 9 sardanes que són sardanes dedicades a llocs que han pertangut al comtat d'Urgell. Per tant, d'aquesta manera també hem volgut donar protagonisme a la comarca perquè fins ara havíem fet molts actes de ciutat i també tocava fer actes de comarca. I a més, poder fer aquell homenatge a aquell xicot que es va morir amb només 18 anys, que era aquell compositor vinculat al Gerri que va dedicar només amb 17 anys la sardana algerienca. I després també estem molt contents perquè s'ha pogut reconèixer a 8 activistes molt vinculats amb el moviment sardanista de la ciutat que durant els darrers 50 anys no s'explicaria el món sardanista de Balaguer sense aquests 8 grans activistes i que com a ciutat se'ls hagi volgut fer aquest reconeixement, nosaltres estem realment molt contents. Seguidament ha tingut lloc l'actuació musical d'Àlex Rosanes, professor de l'Escola Municipal de Música, i s'ha procedit a fer l'entrega del 10è Premis Iriap Ciutat de Balaguer, que té com a objectiu fomentar la creació musical i literària i que compta amb 2 categories, conte llegendari i composició per a conjunts instrumentals infantils. La temàtica dels Premis Iriap d'enguany era el bandolerisme. Aquí a Ponent i en la categoria de narració el premi ha estat pel conte L'or del francès d'Àlvar Llobet. Un cop entregats aquests guardons i després de l'actuació de l'Orquestra de Vent de l'Escola Municipal de Música s'ha passat a fer l'entrega del 33è Premi Comte Jaume d'Urgell, un guardó que reconeix a persones i a entitats dels països catalans que per la seva força cultural i la seva feina i obra fan que siguin exemples per fer més gran i més rica la xarxa natural i real dels països de parla catalana. En aquesta edició i en la categoria de Premi Col·lectiu, el guardó ha estat per l'AMIC, l'Associació de Mitjans d'Informació i Comunicació de Catalunya, per la gran tasca i servei dels mitjans de proximitat, temàtics i generalistes, representant a la premsa en paper i digital de tots els territoris de parla catalana. La veritat és que estem molt orgullosos, molt feliços d'haver rebut aquest reconeixement, precisament en l'any que fem 25 anys de l'entitat, no? L'AMIC és l'associació de mitjans de referència de mitjans de proximitat i en fi, hem arribat lluny perquè en aquests moments ja som gairebé 500 mitjans, tant en paper com en suport digital, i cobrim tots els països de parla catalana des de la Catalunya Nord, les Illes, País Valencià, etc. Estem molt contents. Penso que és un reconeixement a la feina que s'ha fet al llarg d'aquests 25 anys i que, en fi, esperem que la premsa de proximitat segueixi tan forta com ha estat fins ara en els nostres territoris. En la categoria individual, l'escollida aquest 2022 ha estat Carla Simón per la seva feina de guionista i directora de cinema i recentment guardonada amb l'Os d'Or de la Berlinale per la pel·lícula Alcarràs, convertint-se així en la primera cineasta catalana a assolir aquest reconeixement. Simón no ha pogut ser a Balaguer per recollir el premi en persona, però sí que hi han assistit alguns dels actors de la pel·lícula Alcarràs que s'han mostrat molt satisfets per aquest reconeixement.
La nit de la cultura ha continuat amb la interpretació de la sardana per a guitarra que ha presentat el professor de l'Escola Municipal de Música, Miguel Castro, que ell mateix ha escrit en homenatge a David Esterri, conegut artísticament com lo Pardal Roquer. La sardana l'ha interpretat el també professor Àlex Rosanes i l'acte ha acabat amb un parlament del Paent Cap Jordi Ignasi Vidal, que ha estat acompanyat per altres autoritats locals i comarcals durant tota la vetllada. Vidal s'ha mostrat molt satisfet de la celebració de la primera nit de la cultura a Balaguer. Doncs la valoració és molt favorable, evidentment és el que estàvem comentant, tenim uns premis que són els Premis Jaume d'Urgell, que és el tema de països catalans, de cultura i de llengua, també teníem el Ziriap, que és per narracions, llegendes i música, i volíem crear també un reconeixement perquè enteníem que no hi ha reconeixements culturals i per tant podíem fer una nit de la cultura perquè ho englobés tot. En aquest cas hem tingut la col·laboració de l'Escola de Música i també una estrena d'una peça magnífica que hem pogut sentir per guitarra. Per tant, jo crec que el que demostra és que, malgrat que els noms els fiquem amb història, el que estem fent és present i futur, perquè tens l'Escola de Música, tots aquests nois i noies tocant, i tens composicions noves, tant a nivell d'escriptura com a nivell de música, o aquesta que hem estrenat avui. Per tant, jo crec que la valoració només pot ser positiva i, evidentment, confiar que aquesta nit de la cultura vagi quallant entre la gent, que vinguin aquí, que sàpiguen que a més és un espectacle molt interessant, que s'ho passen a més bé, aprenen molt perquè fins als premiats amb les coses que t'expliquen i per tant jo crec que és un gran moment, ha de ser la cireta cultural amb un any cultural. Sí, es fan moltes coses, hi ha molta activitat cultural a la ciutat, de nivell, però creiem que ens feia falta aquesta nit, no? Un punt de trobada, un lloc on els diferents actors del teixit cultural, associacions, privats, públics, doncs ens poguéssim trobar, ens poguéssim felicitar per la feina que fem entre tots i ho poguéssim celebrar. És la primera de moltes i, a més, l'any que ve s'incorporarà un altre premi, que és el Premi a la Innovació, perquè bé, ja ho vam dir al seu moment però encara no havia sortit, que són aquests premis de suport a la creació i per tant l'any que ve, doncs, igual que aquest any s'ha estrenat aquesta peça, aquesta primícia, aquesta sardana amb guitarra, doncs l'any que ve esperem que hi hagi molta gent que participi d'aquestes beques, d'aquests premis suport a la creació i que també sigui aquest moment de presentar-los i de donar-los a conèixer. D'altra banda, aquest diumenge, dia 5, a 2:15 del matí, també s'ha previst l'activitat trobada i recital poètic Pere III el Cerimoniós a la mateixa plaça de Sant Domènec, una trobada en la qual es farà una glossa històrica sobre Pere el Cerimoniós, fill de Balaguer i promotor dels Jocs Florals a Lleida. Seguidament tindrà lloc un recital poètic i una visita a alguns espais patrimonials de la ciutat en homenatge al rei Pere i també a Jaume d'Urgell i Margarida de Montferrat. Francesos, catalans